Aquest és un canal per persones seriosament compromeses amb el seu creixement personal. Busco oferir-te camins per arribar a l'essència que som. Aquí rebràs ensenyaments concrets, pràctics i útils per transformar la teva vida quotidiana en un espai d'autoconeixement. Si busques un lloc on t'ofereixin solucions màgiques, ràpides i instantànies, aquest no és el teu canal. Mira, no podem decidir el que ens passa, però sí que podem decidir la resposta que donem a allò que ens succeeix, i nosaltres en aquest canal ens centrarem en això. Aquí, en aquest canal, anirem a l'arrel de les coses i donarem ensenyaments amb un llenguatge clar, senzill i aplicable. Si és això el que busques, subscriu-te al canal i clica a la campaneta perquè YouTube t'avisi cada vegada que pengem un nou vídeo. També pots anar a la meva pàgina web, a danielgavarró.cat, i subscriure't al meu butlletí mensual. D'aquesta manera tindràs encara moltes més informacions. Bé, et dono la benvinguda al meu canal, gràcies per ser aquí i sobretot gràcies per estar compromès, per estar compromesa seriosament amb el teu creixement interior.